I avui cap vespre ha passat a disposició judicial l'home de 41 anys que hauria comès presumptament 3 robatoris amb força, 2 amb violència i 2 furs. L'home, que té antecedents, s'hauria enfilat per la façana d'hotels de la platja de Palma per accedir a les habitacions. Una vegada dins i mentre els clients dormien, els hauria robat doblers i telèfons. A banda d'aquests delictes, també se l'acusa de robatoris amb violència amb el mètode de l'estirada des d'una bicicleta i de furs continuats durant mesos a una farmàcia de la platja de Palma.